A les llibreries petites sempre trobo aquell llibre que no buscava. Els mots de l'escriptor Jorge Carrión albiren perquè tenen un valor afegit i se'n creen de noves. A Gràcia n'hi ha vora 40 i ja se les anomena microllibreries, especialitzades en temàtiques i gèneres literaris ben concrets, com la Pequot, el nom que emula l'embarcació de Moby Dick, que dels 4.000 volums té com a punt fort la narrativa i sobretot els clàssics. En Pere presideix l'Associació de Llibreters de Gràcia, que reivindiquen la figura del llibreter de tota la vida. En certa manera, reprendre una mica l'ofici centenari de ser el prescriptor, el que ens llegim tot el que podem, conèixer els gustos dels teus lectors, dels teus clients, establir unes fidelitats, no?, i unes confiances. Aquí Pequot, per exemple, viu pràcticament de clients habituals, de gent que torna i que bueno, pel que sigui, has encertat els seus gustos, confien i són molt valents de venir i dir, escolta, que m'emporto, no? Entre les llibreries que s'han associat entenent que no són competència, sinó col·laboradors, hi ha la Memòria, que obria les portes a finals d'any. La Mireia i en Xavier, els dos socis, tenen clar que les llibreries petites són flexibles, se saben adaptar a les circumstàncies. Tu has de crear coses per generar circulació de gent, que la gent et vingui a la botiga i que perquè l'has creat l'atenció perquè has fet una exposició de fotografia o de pintura o etcètera, doncs pugui acabar comprant un llibre. A finals de març, i amb només 25 anys, la Vanessa materialitzava el somni de crear la pròpia llibreria, Black Mask, de novel·la negra, fantasia, ciència-ficció i terror. Gràcies a les xarxes socials i internet s'ha donat a conèixer. I és que la potencialitat 2.0 també és un filó que s'estira per assegurar el futur d'aquestes llibreries independents. Et diria que alguns dels millors clients d'aquesta llibreria, que més diners s'han deixat aquí, encara no els hem vist la cara. Un viu a Saragossa, l'altre viu a Lleida, i tot això i tot aquest contacte s'ha fet per la xarxa social. Davant del progrés no t'hi pots posar en contra. El progrés és el progrés i seguirà el seu curs i nosaltres ens hi adaptarem de la millor manera possible.